Bé, anem a fer un exercici d'aquests de problemes de progressions geomètriques. Aquest primer diu una progressió geomètrica, et dona la raó i et dona la suma. Per tant, diu que calculis el primer terme. Bueno, recordem algunes fórmules, si eren molt útils. El terme general, A sub n és igual a sub 1 per r a la n millor. Vale. Això. Molt bé. I la suma dels n primers termes és sub n, una de les fórmules, jo veig que és la que feu servir més vosaltres, doncs aquesta, el primer terme que multiplica 1 menys r elevat a n, 1 menys r, on r és la raó. Molt bé, doncs aquí simplement escrivim aquesta suma. La S12 és A sub 1 per 1 menys R elevat a 12, tot per 1 menys R. I això ha de ser igual a 8,064 per 10 a 9. Llavors aquí potser el problema és algebraic de com això ho passo cap aquí. Però clar, si aquest està multiplicant, passa l'altre cantó dividint. Però és una fracció. Per tant, quan jo agafo això i el passo a l'altre cantó, el que passa és com el seu invers. És la manera més fàcil. Per tant, A sub 1 és 8,064 per 10 elevat a 9 per 1 menys R, dividit partit per 5, i 1 menys dividit partit per 5 elevat a 12. Vale? I això ho posem tot a la calculadora. Sup 1 igual, vinc aquí a la calculadora, voleu, us poso que afegiré els càlculs, i poso 8,064 per 10 a la 9 per 1 menys 28 partit per 5, 1 menys parèntesis 28 partit per 5 elevat a 12. I ja està. D'acord? Surt 38,9988, però clar, hem d'entendre que això és un nombre enter, per tant, 39. Ara, o sigui que simplement és resoldre aquesta equació, perquè a vegades us enrotlleu amb posar aquest número així, doncs res. Si passa dividint, la divisió d'una fracció és multiplicar per l'invers, la multiplica per aquest. Passem al següent, és aquest. Aquest és molt semblant al que va sortir a l'examen. Vale. Llavors, si jo tinc una maquinària que té el 100% del seu valor, i quan passa un any, perd un 40%. Per tant, vol dir que queda el 60%. Llavors, torna a perdre un 40% del que hi havia aquí. No? Per tant, què faig? Quan passa un any, el que estic fent és multiplicant aquest valor per 0,4. I quan passo aquí, per 0,4. I quan passo aquí, per 0,4. I així successivament. Per tant, la raó d'aquesta progressió és 0,4. El terme de la sub 1 és el que costa al principi. A sub 1 són 7 milions. Puc posar els zeros o puc posar 7 milions i llavors el resultat me donarà en milions d'euros. Cap problema. Llavors diu, quan es valorarà després de 10 anys de funcionament? Esclar, el que m'està demanant és quan han passat, això és l'any 1, que no ha passat cap any, l'any 2, que ha passat un any, per tant, quan han passat 10 anys, he calculat l'11.
La 11, recordeu la fórmula que ja teníem aquí. En general, la 11 és R elevat a 10. Per tant, són 7 per el 0,4 elevat a 10. Fixeu-vos que ho puc fer així en llenguatge de progressions, o puc pensar que cada any multiplico per 0,4. Si han passat 10 anys, multiplico per 0,4 10 vegades. Per tant, la 11, la fa la calculadora de nou, 7 per 0,4 elevat a 10. Això són milions. Si multiplico, això són milions d'euros, si multiplico per un milió, em donarà els euros. Per tant, 734 euros. Ara, si, no us, si us lieu amb això de passar les, els zeros i tot això, podem fer-ho d'una altra manera. Assumo és 2, 3, 1, 2, 3 per 0,4 elevat a 7. Per tant, assumo 11 és, si l'hem posat aquí i treballem en milions d'euros, 1, 2, 3, 1, 2, 3 per 0,4 elevat a 10. Això dona el mateix nombre, 634,0032, 734. Vale? Molt bé, ara fem un altre. Fem aquest, el passem cap aquí. Aquest típic d'interès compost. D'acord? La fórmula de l'interès compost és el capital final, és el capital inicial per 1 menys el rèdit partit per 100 elevat a n. Aquest és el temps, no? El temps que jo deixo en el dipòsit. Això és el rèdit, és el tant per cent anual, no? Anual, i aquest és el capital inicial. I aquest és el capital final. Bé, llavors, si tot està en anys, cap problema, perquè aquesta és la fórmula. Vale? Si està en un altre període de capitalització, que serà el següent exercici, doncs haurem de modificar una mica. Vale? Però aquí no està dient res, per tant, tot és anual. Diu, quants anys han de passar, com a mínim, perquè el capital sigui quàdruple? Bueno, les dades són R és igual a 9, vale? El 9% anual. I tinc un capital, per tant, tinc aquest capital, si el multiplico per 4, 3.128 multiplicat per 4, 12.512. Per tant, jo vull saber quan el 3.128, el capital inicial, multiplicat per 1 més 9 partit per 100 elevat a n, és aquest 12.512. Vale? Que és el quàdruple. Vale? Si jo vull aïllar la n, en realitat aquest, quan passa aquí dividint, fixeu-vos que sí, clar, si aquí aquest és multiplicat per 4, quan aquest passa dividint, em queda que 1 més 9 partit per 100 elevat a n ha de ser 4. No? Perquè 12.512 partit per 3.128 és 4. No? O sigui que al final el capital inicial m'és igual. Jo el que vull és que aquell número pel qual jo multiplico sigui igual a 4. Per tant, ara hem de dir això. Vale? Això és 1,09, vale? Perquè és el 9 partit per 100 és 0,09, elevat a n és igual a 4. I sempre que he de treure una n que està en l'exponent, he d'aplicar logaritmes. Per tant, logaritme, jo agafaré base 4,
Per què agafaré en base 4? Perquè això val 1. Vale? Llavors el que guanyo per aplicar l'equilibris és que això el puc posar aquí davant. Per tant, n per logaritme en base 4 de 1,09 és igual a logaritme en base 4 de 4. I això és 1, eh? Per tant, la n és 1 partit pel logaritme en base 4 de 1,09. Com més, agafem la calculadora. Logaritme en base 4 de 1,09. Perdó. 1 partit per logaritme. Logaritme en base 4 de 1,09. I això surt 16,09. És a dir, que hauríem de passar 16,09 anys per tenir el quàdruple. Però clar, resulta que quan han passat 16 encara no tinc, perquè ha de passar, no? Han passat 16 anys i encara no m'han donat l'altra paga. Sí, potser al gener o els primers dies de gener ja els tindria, però és que me paguen cada any. Per tant, no em serveix aquest 16, he d'esperar 17 anys. Segurament tindré més del quàdruple, però amb 16 no el tinc, per tant he d'esperar un any més, 17. D'acord? Passem amb aquest, que ja ho he dit abans, que la capitalització és en mesos. Per tant, aquella funció, aquest capital final, capital inicial, per 1 més el rèdit partit per 100 elevat a n, aquí posaré una n, doncs clar, hem de modificar convenientment. Què hem de modificar? Aquest rèdit anual s'ha de passar a mensual. Vale? I aquest temps en anys s'ha de passar a mesos. Ja està, l'altre es queda igual. Per tant, l'únic que he de fer és aquest rèdit que l'he de passar mensual i aquest temps que l'he d'expressar en mesos. Ja està. Llavors, si jo tinc la R, el rèdit anual és del 9%, el rèdit mensual és de 9 partit per 12, es reparteix directe. Per tant, 9 partit per 12, 9 partit per 12 és 0,75. D'acord? Per tant, aquesta R transformada és 0,75. I els n, els mesos, si aquí m'està dient 56 mesos, doncs ja està, el temps ja m'està donant en mesos. Vale? Per tant, aquí hauré de posar mesos, directament els que em dona. És a dir, capital final és capital inicial, 3.926, que ho diu aquí, per 1 més 0,75 partit per 100. Fixeu que el partit per 100 no l'he canviat, perquè això és un tant per 100. Encara és un tant per cent. Per tant, aquí he de fer un tant per 1. Per tant, he de dividir per 100. En 56 mesos. 56 mesos. I això ho poso a la calculadora, tal qual. 3.926 per parèntesis 1 més fracció 0,76 partit de 75, perdó, partit per 100. I això elevat a 56. Això són 5.965,86. Quan estem fent euros, doncs ens quedem en dos decimals, que són cèntims. No té sentit fer més. Vale? Bueno, i amb aquestes crec que ja he tocat més o menys tots els tipus que hi ha. Si teniu algun altre dubte, doncs ho demaneu.